Reus com la responsable és un projecte que neix davant la necessitat de reactivar el comerç local enfront de la situació que s'ha viscut arrel del Covid i de les afectacions que ha patit el comerç. La idea és proporcionar en aquests comerços un servei de repartiment a domicili de tal manera que els consumidors sentin que és més fàcil, no? Comprant al comerç local, ostres, m'ho porten a casa, que bé, que pràctic, no? I per altra banda, el que es vol també és crear una aplicació, una web, una plataforma al cap i a la fi on aquests comerços puguin tenir el seu catàleg integrat i el consumidor el pugui consultar, el pugui veure, pugui fer la compra i li resulti molt més fàcil conèixer què és el que es ven al costat de casa seva, no? En el fons, amb el que volem amb això també és contraposar-nos a les grans plataformes de venda online i potenciar aquest comerç de proximitat.